Seguim buscant històries salades a la costa catalana, avui des de la platja Rabassada de Tarragona, amb una història de natació i mar. Isabel Borràs, benvinguda a la Playa Podcast. Hola, bona tarda. Quina relació tens amb el mar? Doncs mira, la meva relació amb el mar potser va començar fa uns 7-8 anys, arran d'una situació personal, laboral i així, necessitava una manera de desconnectar. Sempre m'ha agradat el mar, a nivell familiar sempre els pares ens han portat els germans aquí a la platja, sobretot aquí a Rabassada. Has nascut a Tarragona? Sí, soc de Tarragona. I la Rabassada era molt familiar. De fet, veníem cada cap de setmana amb els avis i així. I la connexió amb la platja, el mar, l'entorn marí, l'hem viscut sempre. Però potser més el fet de nedar des de fa uns 7 anys, més o menys, que això, com et deia, a nivell de personal i laboral i així, necessitava alguna cosa per desconnectar. Per què? A què te dediques professionalment? Professionalment jo em dedico, soc psicòloga als jutjats de Tarragona i la meva funció és atendre i valorar víctimes de delictes. I és una feina que m'apassiona, m'encanta, és la meva feina, però no deix de ser dura, difícil, perquè escoltes històries complicades. I necessites potser algun moment de desconnectar i connectar amb la natura, un altre entorn que t'ajuda a relaxar-te i veure les coses d'una altra manera. Què sents quan te llances al mar? Doncs sents des de pau, tranquil·litat, calma, diversió, perquè ho fem sempre que podem acompanyats, i llibertat, perquè el mar és infinit. És molt diferent fer-ho a la piscina que al mar, no? Sí. Quines són les diferències? Les diferències és que a la piscina estàs com si fossis per ficar un exemple, com un hàmster dins d'una roda, que vas amunt i avall. Sí que et va molt bé per fer entrenaments, sèries o així, però el mar et dona aquest punt de llibertat, a part que notes la temperatura, l'onatge, i pots arribar a veure peixos i altres espècies i entorns, i si viatges i vas a altres racons de Catalunya o així, tenim mars, platges molt boniques per gaudir-ne. Estem ara al Xiringuito La Nova Estrella, un lloc molt especial per tu, no? Sí, perquè aquí de fet va néixer el que és el grup, no? Que es diu l'Associació d'Aigües Obertes Xina. Per què Xina? Què significa? Xina, X-I-N-A, és per l'abreviatura de Xiringuito Nord de la Rabassada. De fet, la Nova Estrella és el Xiringuito que queda més al nord de la platja de Rabassada, i al final vam buscar una abreviació i és com la nostra seu social de tots els membres. Que té un lema que és mai nadaràs sol, no? Sí, exacte, perquè que bonic. La finalitat és que puguis gaudir del mar, de la pràctica del mar, d'una forma segura, que al final és sempre anar a nedar acompanyat i que no et trobis sol, i si necessites en algun moment sortir, que hi hagi algú sempre que t'ajudi a sortir cap en direcció a la platja. Sí. Per què fer una associació? Doncs, com et deia, va començar fa uns 7-8 anys. De fet, ho van iniciar el Juan Vivat, Josep Maria Pérez i la Sabrina Ferran. Jo em vaig incorporar més tard, els vaig conèixer. De fet, vaig xocar de front amb el Juanvi al mig de la Rabassada nedant, i que ja ens coneixíem i van dir, què fas aquí? Doncs mira, nedant, jo també. Doncs mira, i així vam coincidir i vam nedar. Per què fer una associació? Perquè al final veiem que cada vegada hi havia més membres, eren molts, diferents nivells. Sí que requerim que almenys hi hagi un mínim que se sàpiga nedar, fer uns metres, una distància.
Però de fa un parell d'anys, 2 o 3 anys, sí que vam veure que com que ens anàvem fent cada més grans, més que res per un tema de seguretat, de responsabilitat civil i per cobrir el tema dels accidents, si és que alguna vegada hi havia algun ensurt, que no ha passat mai, però per si de cas. I de fet va sorgir així l'associació. Que té el mateix logo, no?, de l'Estrella Nova, el Chiringuito, és una estrella una de mar. readaptació de... Sí, bueno, no tenim local, el nostre local social és aquí, de fet fem celebracions aquí al Chiringuito, fem el te després, doncs, el te o el cafè o la canya després de nedar, ens reunim tots i bueno, i és el nostre punt de trobada i de reunió, sí. Creus que a Tarragona vivim d'esquenes al mar? Crec que actualment cada vegada vivim més al mar, de cara al mar. Fa anys jo crec que sí, tenim unes platges fantàstiques, un mar esplèndid, i lamentablement jo crec que sí, que vivíem d'esquenes al mar. Cada vegada hi ha més nedadors, som nosaltres, hi ha el Club Natació Tàrraco, hi ha el Club de Vela, d'aquí de Tarragona. Cada vegada som molts més nedadors, tu vens un cap de setmana i hi ha molts aficionats als esports de mar. Quants sou, més o menys? Doncs ara mateix em sembla que som 112 a la nostra associació. Sí, amb diferents freqüències, sobretot a l'estiu ve molta més gent que a l'hivern. A l'hivern hi ha 4 incondicionals de sempre, no? Però sí, actualment som 112. I jo crec que cada vegada Tarragona viu més al mar perquè és que vivim en un entorn privilegiat, realment. Exacte. Sí. Fa poc hem viscut una experiència extraordinària aquí a la platja Rabassada, fa poquetes setmanes. Sí. La OncoSwim, no? Sí, correcte. La segona edició. Estem molt satisfets. De fet, aquesta setmana hem pogut entregar el xec a l'Associació contra el Càncer i a la Lliga contra el Càncer de la província de Tarragona. I hem pogut recaptar més que l'any passat, hem pogut recaptar quasi 4.000 euros i això ens fa molt contents i també va molta més gent, molts més participants, em sembla que vam ser uns 180, si no m'equivoco. Ho vam viure com una festa. Una festa, no? Exacte, sí, hi havia DJ animant, tot i que vam patir per si es podia fer o no fer fins a l'últim moment perquè hi havia mala mar, però finalment sí, ho vam viure, ho vam fer, ho vam viure molt, molt contents i la solidaritat de tothom es va veure reflectit aquí a la platja. Feu molt sovint aquest tipus d'esdeveniments? Aquest esdeveniment el vam fer conjuntament amb el Club Natació Tàrraco, tots dos, i aquest any era el segon any. Vam començar l'any passat, la impulsora va ser la Sabrina Ferran, ens va animar a tots a dur-ho a terme, ens va semblar molt bé i aquest any, l'any passat va ser tot un èxit i vam dir, ostres, això ho hem de continuar fent i sí, data i tots en marxa perquè això es pogués tornar a fer i hi haurà una tercera edició, seguríssim, sí. Isabel Borràs, moltes gràcies per compartir amb nosaltres la teva història salada a la Playa Podcast. A tu, moltes gràcies. Fins una altra.